i si algú del públic tingués ganes de llançar alguna pregunta a una ponent en concret o a les tres, doncs endavant. Això sí, apropeu-vos aquí que tenim el micròfon, si algú té alguna pregunta. Bon dia i moltes gràcies. Felicitats, perquè ha donat una bona representació de lo que és l'esquerra d'aquest país. M'ha agradat molt la seva intervenció. Però vull fer-te una pregunta. Perdoneu que no parli gaire, he tingut un ictus fa poc i em costa parlar. Et tens molt per la tele i em caus molt bé tu i els teus pensaments. Però la teva intervenció, i has dit, hem agafat el camí democràtic de moment. I això m'ha preocupat una mica, perquè aquest moment que has deixat caure, m'agradaria que ens diguessis si penses que la situació s'endurirà i fins a on els líders esteu mentalitzats per resistir fins a on. Moltes gràcies i perdona. Sí, el comentari en relació a la via democràtica cap a la independència el feia sobretot referim al referèndum en el sentit que és un exercici de democràcia formal, participada, popular, on dipositem un vot en una urna, que jo crec que és majoritàriament l'aposta que es pot fer en aquesta part de país, però sense voler menystenir tampoc com altres països, altres realitats del món han arribat a la independència i, per tant, sense voler fer una lectura de que altres vies d'accés a la independència, doncs revolucionàries, per exemple, o amb l'ús de l'autodefensa, no vull titllar-les d'antidemocràtiques. Sense ara voler, perquè crec que tampoc no és el debat, però no m'agradaria dir que hi ha vies d'accés a la independència de primera categoria i democràtiques i altres vies d'accés a la independència que, pel fet que siguin revolucionàries, no són democràtiques o s'han de menystenir. Era senzillament aquest matís. Jo crec que a ningú se li pot demanar què farà l'Estat o com seran les actuacions que puguin desplegar-se des de l'Estat, des de la Unió Europea o des dels bancs, perquè jo crec que també ens enganyaríem si parléssim de l'Estat com l'únic poder constituït, sinó que jo crec que avui, més que mai, hi ha molts altres focus de poder, alguns que segurament no els tenim prou presents, bona part dels quals mai es presenten a les eleccions, però que són els que manen segurament molt més fins i tot que aquells que ens hem presentat a unes eleccions i ens han pogut escollir. Se m'acut, i aquests dies que parlàvem de qui és ja la persona més rica del món, que és una persona, com sabeu, gallega, que té botigues també en aquesta ciutat, segurament aquesta persona, la seva capacitat de donar o no donar treball té molt més poder, segurament, que el que pugui tenir la regidoria d'ocupació de l'Ajuntament de Manresa, segur. O se m'acut també l'exemple que tantes vegades se'ns ha explicat de que quan un president de la Generalitat accedeix al seu càrrec, el primer despatx que visita és el que té a la diagonal el president de la Caixa. Per alguna cosa deu ser que una de les primeres reunions que es fan és aquesta. O per què hi ha tants líders polítics, ja que parlaves de líders, que es reuneixen d'amagat amb molta protecció policial en un club que li diuen Bilderberg, que durant molts anys s'ha reunit a Sitges i que mai es sap de què s'hi parla, però que deuen parlar-hi coses molt importants quan tenen un nivell tan alt de protecció. Per tant, el poder s'exerceix des de molts àmbits i sobretot en aquest moment des de l'àmbit econòmic o financer, i per tant és difícil fer una radiografia fixa de com respondrà tot aquest poder a un afany independentista que té una base social popular clara. Com deia el Manuel, no és la burgesia catalana la que està posant l'èmfasi en la defensa d'aquest nou país, i per tant la reacció que hi pot haver també en clau de classes dirigents no sabem quin serà. I és normal que qui menys ho sàpiga siguem nosaltres, l'esquerra independentista, que no tenim cap fil directe ni amb el poder financer, ni amb el poder econòmic,
ni tan sols diria amb les intríngulis o amb l'alt funcionariat del poder de l'Estat. És a dir, si algú no té converses amb els magistrats del Tribunal Constitucional, som nosaltres, i si algú no té accés a les agendes ocultes del poder econòmic i financer, som nosaltres. Però jo crec que la intuïció, diguem-ho així, o no sé si dir-ne el sentit comú que podem haver adquirit en la nostra vida militant, ens fa pensar que és obvi que hi haurà reaccions, perquè n'hi ha hagut fins i tot, si recordeu amb el referèndum dels escocesos, que va ser un referèndum en aquest cas autoritzat per Gran Bretanya, i recordareu, per exemple, la campanya que va fer el sector del no jugant, i dic jugant, i segurament no hauria de ser tan amable, amb les pensions de gent gran, i plantejant que en un escenari d'independència d'Escòcia potser el que ja ara, en aquesta situació d'estafa econòmica que vivim, és la manutenció de moltíssimes famílies, les pensions de jubilació de les persones més grans que ajuden a sustentar i omplir els estómacs de tot l'entramat familiar. Per tant, és possible o no seria estrany imaginar-nos que hi haurà una reacció des de l'àmbit econòmic, que hi haurà una reacció fonamentada en la por, que hi haurà segurament l'intent, per dir-ho així, de comprar determinades voluntats i d'encaminar-les cap al pacte. Que veurem, perquè ja ho estem veient, que s'instal·larà un discurs que els independentistes volem dividir el país, volem fracturar la societat o que fins i tot estem dividint la classe treballadora, quan és segurament l'últim pel que nosaltres militem. Davant de tot això, de totes aquestes possibilitats, i que ja veurem amb quina intensitat es donen i en quina mesura es donen, la intuïció també diu que segurament hi haurà persones, no perquè siguin líders, que estaran disposades a aguantar per dignitat. Persones que segurament són les que estan més acostumades a militar a canvi de res. Persones que han entès que la forma més bonica de viure, i ahir ho dèiem a Sant Boi, és segurament aquesta, lluitant. Les persones que avui en aquesta ciutat estan fent possibles espais d'autogestió, les persones que avui en dia en aquesta ciutat fan possibles espais de lleure lliures d'actituds o d'agressions sexistes, la gent que ajuda a obrir panys i portes perquè la gent que no té sostre hi entri a viure, la gent que en breu començarà a donar classes de repàs als nens i nenes i a les filles de les famílies més desafavorides de la ciutat, aquesta gent, la que fa política cada dia a canvi de res, ni per diners, ni per càrrecs, ni per prestigi, al contrari, que sovint són identificades, amenaçades o detingudes, estic segura que aquesta serà la gent que no recularà ni un mil·límetre. M'agradaria pensar que els altres, els que potser no tenen aquestes trajectòries militants tan desinteressades, m'agradaria pensar que si tant s'han omplert la boca de dir que és veritat que treballen per aquesta nova república, no retrocediran. Però també és veritat una cosa, que no retrocediran en la mesura que sentin l'alè de la gent als seus clatells, en la mesura que no tinguin possibilitat de recular davant la temptació d'algunes, que segur que hi pot ser, de recular, de pactar o de dir que allò que volíem fer no és tan fàcil de fer i que no es pot fer, l'única fortalesa que tindrem és la de la gent que faci irreversible aquesta ruptura amb l'Estat espanyol, aquesta ruptura amb el sistema capitalista, i tant de bo, i que no quedi pel final, com sempre acostuma a passar, la ruptura amb el sistema patriarcal. Amb tot així no sé, crec que... No sé si ara... No, m'agradaria... Està en condicions de... No contraria el que diu l'Anna, perquè evidentment és obvi que si hi hagués una perspectiva de constituir una societat diferent que no depengués d'aquesta aberració que és el capitalisme, està claríssim que els poders econòmics intervindrien. Tant de bo, perquè clar, penses que en definitiva, en tant que ara per ara és tan complicat concebre una opció que faci capaç
que sigui capaç de passar el capitalisme, jo crec que al capdavall tampoc els hi preocupa gaire. En el fons, jo tinc, això és, en aquest sentit reconec que en aquest moment soc pessimista, jo crec que en el fons els poders econòmics tant se li enfoten, bàsicament perquè van al que van i perquè en definitiva saben que sigui quin sigui el règim que hi hagi, sigui quin sigui l'Estat, sigui el nom que rebi l'Estat, l'última paraula tindrà sempre el mercat. O tant de bo que m'equivoqui, però la qüestió no és aquesta. La qüestió està en què, evidentment, una pressió de tipus psicològic en forma de terrorisme, de la por a partir del que ha passat al Regne Unit amb el tema de les pensions, implicaria que s'hauria d'exercir bàsicament amb la perspectiva d'un pronunciament popular públic a favor o en contra de la independència, que és el que representaria aquest referèndum, que ara per ara crec que és l'única alternativa legítima i pertinent, un referèndum vinculant. Però és que el problema que veig és que, hosti, és que ens vindran a buscar. Ho dic en sèrio, Però no veieu? No veieu que no el deixaran fer? O sigui, és que sou molt bèsties, tu. Hòstia, qui tenim davant no és, diguem-ne, no són els poders econòmics, tu. És el feixisme. La lluita, ara, no és la lluita d'aquí poc, i espero que en aquest moment es vegi qui és qui, la lluita no serà per el dret a l'autodeterminació, no serà per l'emancipació nacional, serà per la democràcia. Perquè, no oblideu, qui tenim davant no és la Caixa, és el feixisme, pur i dur, que sempre ha estat, que no ha marxat mai. I no deixaran que es faci el referèndum. Trencaran la baralla, és que no tinc cap dubte, perquè no poden fer res més. Vinga, va. Va, no penseu. Va, què poden fer, va. Penseu, què poden fer? Si això tira endavant, i tirarà endavant, perquè no podem imaginar-nos que no tira endavant, inclús en termes que no siguin els nostres. Imaginem-nos que no guanyem la batalla per la hegemonia que diuen ara i que finalment aquest procés d'usurpació per part de la dreta catalanista encara hem de continuar. Bé, amb aquest supòsit inclús, el procés continuarà. Bé, d'acord, la pregunta que us faig i que ells es fan, sabent la resposta, és com ho aturaran. Algú se li acudeix? Què passa, diguem-ne, no sé, què faran? Va, no? Tancar l'aixeta perquè per tothom. Automàticament algú dirà que hi ha un 51% imaginari que està, com aquí per mal fatxin, que estava per la República. Jo és que al·lucino. Un programa que em va fer anar, que posava la República del 48%, que em va obligar a preguntar-li al fatxin si el 52% era monàrquic. I si ell mateix, que era el 52%, era monàrquic. Però va, ara us ho pregunto en sèrio, vinga. Què poden fer? No poden fer més que el que sempre han fet, perquè no saben fer una altra cosa, perquè porten gairebé segles fent-ho, que és castigar aquest país i castigant-lo a la bèstia. A veure, i perdona, jo estic convençut, i tant de bo que m'equivoqui, que vindran a buscar-nos, perquè la llista ja la tenen feta, mai millor dit. La llista ja la... Penseu què poden fer, va. I ja es va mirar en lupa el 23F. Què va fer als Estats Units? Què va fer la majoria americana? No, res. Escolta'm, fa 4 dies que hi ha hagut un cop d'estat a Turquia. Ja ho sé, que ens imaginem que són com moros. No, no. Estambul és una ciutat normal. Normal, en el sentit que hi ha centres comercials, hi ha botigues de roba, de Zara, és a dir, és una ciutat com la nostra, com podien ser nosaltres. I és un país que també teòricament depèn de la mirada de l'OTAN i d'Europa. I ha passat el que ha passat. Nosaltres expliquem-ne, escolta'm, l'única cosa que em pregunto en veu alta és quin instrument tenen per aturar el procés que no sigui el de sempre, és a dir, la força. Que ho pugui, diguem-ne, és més, hem d'esperar que ho facin des del punt de vista legal en nom de la Constitució. Hem de fer, diguem-ne, perquè igual n'hi ha això, entens? Igual hi ha algun zumbat por ahí que té plans al respecte. Per què? I per què no? És que no ha passat. O sigui, perquè, diguem-ne, què ens impedeix pensar que pot tornar a passar? Torno a repetir i em poso ferm. No tenen cap fórmula. El tema això de la suspensió de l'autonomia, això com s'aplica? Jo soc un funcionari. Aquí haig d'obeir.
sigui, no veieu que no saben com aplicar el famós tema aquest de la suspensió de l'autonomia. No saben, no ho han fet mai. I saben que potser seria complicat perquè vosaltres sentiu RAC1, que bàsicament és el que diuen el que voleu sentir, sentiu la COPE, encara que sigui per morbo, i veureu el que estan dient. El que estan dient és que ja està bien. El que estan dient és que ja està bien. I aquesta gent no són, són la gent de l'ABC, de la Razón i tal, i el que tenen al país que hem de dialogar, però al final també diran, és que no hi ha més remei. Hi ha un repte, hi ha un reto que no podem, que hem de fer-nos cargo i el que hem d'afrontar. Bé, com ho podran fer? No és el mateix. Si mirem els bascos tenim independència d'aquí 300 anys. Aquest sí. Em sembla que els bascos donaria per una altra tertúlia, segurament. Escolta, mira, que em conviden els amics de la CUP i tal, amb tota la simpatia, però jo no vull mirar els bascos, saps? Perquè fa 4 dies vaig estar a Sant Sebastià, a Donosti, contribuint en un acte per dir si rebentaven la merda aquesta de la capitalitat cultural europea de la que Bildu es cagava 30.000 vegades i que quan ha agafat l'Ajuntament automàticament l'ha recolzat. O sigui, que el tanto que va de canto, això no ho dic per tu. És la veritat, és a dir, això és un testimoni, és a dir, vaig anar justament a defensar una causa que fa 4 dies defensava Bildu. I ara resulta que Bildu estava, quan jo vaig anar, estava a l'Ajuntament. O sigui, clar... O sigui, això tampoc és que, diguem, el País Basc tampoc és que sigui per mi massa tranquil·litzador, perquè si l'itinerari que segueix a nivell municipal, diguem-ne, Bildu, és el que ha de seguir la CUP, sí que estem apanyats, perquè a Donosti no han fet absolutament res. Finalment han acabat empassant-se la merda de la capitalitat cultural europea. O sigui que... Bueno, ara ens posem tristos, eh? Si us sembla, ho deixarem aquí, que ja s'ha fet una mica tard. Això, moltes gràcies a tots vosaltres per haver vingut, a vosaltres, i que no s'ha acabat aquí. Ara farem un breu parlament de l'esquerra independentista per l'11 de setembre, i després tindrem els Cercs Preixes i vermut per tothom. I moltes gràcies.